Intentem ara explicar amb números concrets quin és el balanç d'un sorteig en què, recordem-ho, el primer premi ha quedat desert. L'any passat, el 2013, quan s'estrenava la grossa, es van posar a la venda bitllets per valor de 30 milions d'euros i se'n va vendre 25 milions. Aquest any, 2014, s'han emès més participacions per cada número. S'han posat a la venda 50 milions d'euros. Aquí ho veiem. I d'aquests se n'han venut 24 milions. Per tant, les vendes no han arribat al 50% aquest 2014. Què passa quan toquen números que no s'han venut? Doncs que hi surt guanyant el Departament de Benestar Social i Família. Veurem per què. Els 24 milions de vendes cal restar-hi els més de 12 milions en premis. Aquest any el segon i el quart premis. També hi hem de restar els més de 3 milions de costos de gestió i per això els 8,2 milions restants aniran íntegrament a programes socials. Però alerta perquè amb les vendes inferiors a les esperades, aquest any, si s'haguessin repartit els 10 milions del primer premi, la grossa hauria estat deficitària i en aquest cas no hauria anat ni un euro a despesa social de la Generalitat. 2 milions restants aniran íntegrament a programes socials. Però alerta perquè amb les vendes inferiors a les esperades, aquest any, si s'haguessin repartit els 10 milions del primer premi, la grossa 24 milions. Per tant, les vendes no han arribat al 50% aquest 2014. Què passa quan toquen números que no s'han venut? Doncs que hi surt guanyant el Departament de Benestar Social i Família. Veurem per què. Els valor de 30 milions d'euros i se'n va vendre 25 milions. Aquest any, 2014, s'han emès més participacions per cada número. S'han posat a la venda 50 milions d'euros. Aquí ho veiem. I d'aquests se n'han venut 24 milions de vendes. Cal restar-hi els més de 12 milions en premis. Aquest any el segon i el quart premis. També hi hem de restar els més de 3 milions de costos de gestió i per això els 8,... Intentem ara explicar amb números concrets quin és el balanç d'un sorteig en què, recordem-ho, el primer premi ha quedat desert. L'any passat, el 2013, quan s'estrenava la grossa, es van posar a la venda bitllets per valor